11.000 euros és la xifra mínima que s'ha proposat aconseguir la sala de cinema a la Rambla de l'Art de Cambrils a través d'un projecte de micromecenatge. Un projecte que neix des del confinament pensant en el desconfinament. De fet, aquests diners són per assegurar el futur d'aquesta sala del Baix Camp. Doncs és un 40% aproximadament doncs, destinat a les inversions, un altre 30% a pagar aquestes despeses corrents que s'han quedat a desbloquejar, un altre percentatge a compensar, o sigui, el cost que tenen les compensacions que estem donant, i és una quantitat mínima. S'ha de tenir en compte que aquests tipus de micromecenatge s'arriba a cobrar qui els organitza si es compleix el mínim. Realment la nostra inversió serà superior a aquesta. La xifra, però, representa un punt de partida i serveix per posar els pilars d'un futur que de moment segueix incert. En relació a les noves mesures que el govern de Pedro Sánchez ha proposat, des de Cambrils descarten que la limitació de l'aforament representi un problema per a la sala cambrilenca. Nosaltres tenim una sala que toca gairebé les 300 persones, per tant, posar un terç seria al voltant d'entre 90 i 100 persones dintre de la sala. Tant de bo per cada sessió. Tant de bo qualsevol de les sessions tinguéssim 100 persones dintre de la sala. És molt difícil tenir aquest públic, aquest públic, no? Per tant, nosaltres no tenim cap problema com a sala obrir i amb aquestes limitacions i les altres que doncs, que s'imposin. El projecte de micromecenatge, que es pot trobar a la plataforma Barcami, s'allargarà fins a principis del mes de juny i des de la gerència de la Rambla de l'Art estan convençuts que la proposta arribarà a bon port.